La Gran Mesquita musulmana. Barri musulmà anant cap a la Gran Mesquita. La mesquita va ser construïda en l'època Tang, l'any 742, degut al gran nombre de mercaders àrabs que anaven a Xi'an. Va ser restaurada durant les dinasties Ming, al voltant de l'any 1500, i Qing, al voltant de l'any 1800. Està composada d'edificis disposats en un eix est-oest que donen a patis. La mesquita combina l'arquitectura xinesa, l'estructura típica de patis, jardins i pavellons dels temples budistes, amb els motius ornamentals musulmans. La mesquita està situada al centre del barri musulmà. L'islam va ser introduït a Xi'an pels mercaders àrabs. Imatges del barri musulmà tornant de la Gran Mesquita. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.